Tota Puna, Dos Cuartas de Udalmati, la Capalarmita de San Ramón. Pues el plan es de pasar un día estupendo. De hacer la caminata y pasarlo bien y ya está. Que, que nos acompañe el tiempo y, y a pasarlo bien. Para mí está bien, es fácil. Para mí es fácil. La, la subida, la última subida es un poquito fuerte. Al final hay una subida que es un poquito fuerte, pero bueno, se sube bien. ¿eh? La subida sube. Bueno, depende, si te vuelve, si te pones de espalda, baja. Yo a veces lo hago cuando voy muy cansado, pues de desparda y entonces baja. Aquí estamos toda la juventud de Viladecán, que solo que subimos a San Ramón, porque la juventud se queda durmiendo. ¡Ale, para arriba! L'alcalde i el president de l'Associació de Veïns del Cascantí han estat els primers de començar a caminar. El temps ha acompanyat i les ganes de pujar no falten. Jo crec que fa un matí molt fresquet i a més no tenim el sol directament, per tant crec que serà una pujada molt agradable i i molta gent que ha vingut, per tant jo crec que ens ho passarem molt bé. Copadal, una mica de festa, eh, tomarem la la merienda, lo que hemos dado i a disfrutar con los pájaros. Ja llevamos el bocadillo, comendo el bocadillo i estar un rato allí, disfrutar de les vistes, que hi ha unes vistes precioses i passar per allí un ratito. L'associació ha preparat un obsequi per a les 600 persones que s'han inscrit en la caminada, una activitat apta per a totes les edats que s'ha fet aquest any per setena vegada, des que els veïns del casc antic van començar a organitzar la pujada a Sant Ramon, cada any s'hi han afegit més persones.